Soc la Carme Ballús, vaig néixer a Granollers fa uns quants anys ja i fa uns 40 anys que visc a les Franqueses. He estat professora de català en un institut, de fet sempre el mateix, el Comella, i actualment estic jubilada. Esporàdicament escric, tampoc es podria dir que sóc escriptora, faig alguna cosa. He publicat un parell de reculls de contes i vaig escrivint. I van proposar-me de participar en el Xerrem fa 3 anys. Ja venia de fer un altre voluntariat pel Consorci de Dinamització de Lectura i aquell s'acabava. I bueno, jo la idea de fer voluntariat la tenia molt clara. No sé si sempre, no? Però la tenia molt clara en el sentit de dir que jo he rebut molt. Penso que he rebut molt a la vida i per tant fer voluntariat és alguna manera de fer un retorn d'allò que tu has rebut a la societat.